En Josep Maria fa de guia i explica com s'ha transformat l'espai que ara coneixem com el Fòrum i que antigament rebia el nom de Camp de la Bota. El Camp de la Bota és tot aquest espai, des del riu Besòs fins pràcticament a Poble Nou, que el tren de 1848, el primer tren d'Espanya, va partir. Tot el terreny que el tren, de la via del tren cap a mar, existia, era un camp de tir que van aprofitar els francesos el 1808 per anar a fer pràctiques de tir, perquè hi havia un turonet, una butte, i llavors deien le champ de la butte i va quedar el Camp de la Bota. Aquest espai englobava quatre barris, el de Pequín Nou, el de Pequín Antic, la Catalana i el Parapeto. Precisament aquest últim, durant la Guerra Civil i la postguerra, va ser un lloc utilitzat per atemorir la població. El lloc d'afusellaments, 1734, 11 dones concretament que eren porteres de cases, que no havien ficat mai en política ni res, però que podien ser nacionalistes o el que fos, o catalanistes, i que eren fusellades per escarmentar la població, no perquè fossin gent delictiva. Avui, l'única referència existent del Camp de la Bota és aquesta placa commemorativa a l'esplanada del Fòrum. A banda del trist record dels afusellaments, aquest espai era conegut també pel Castell de les Quatre Torres, que el capità general de Catalunya, Joan Zapatero, va fer construir per reprimir els moviments obrers, just on ara hi ha el Museu Blau. A través d'aquesta visita guiada pels antics barris del Camp de la Bota, es pretén apropar els veïns a la memòria històrica del barri. Creiem que és important que coneguin la seva història, perquè només coneixent la teva història seràs capaç de no repetir els errors i d'estimar el teu barri i de que aquest barri tingui una vàlua, històricament i personalment. Els participants de la ruta han pogut degustar també el pa xusco, un aliment típic de la postguerra que ha fet reviure alguns records. Com feia la mili, anys 60, el xusco aquell era xusco, un xusco que no podia ni menjar. I això ja és pa de veritat. Però bueno, era perquè es passa que havia molta gana aquell temps. I tot el que donaven anava cap a dintre. El Centre Cívic Besòs recull una exposició de fotografies històriques on s'hi poden veure imatges de l'època.